Les persones grans et necessiten. Són un col·lectiu molt vulnerable i no els podem deixar sols. Des de Salut estem fent una crida per professionals que vulguin estar al costat dels nostres grans. Una crida per professionals a qui, com a tu, les persones grans li importen. Si ets un professional de la medicina, de la infermeria, de la gerocultura, de la fisioteràpia, de treball social, de teràpia ocupacional, d'educació social o bé de psicologia, pots aportar molt de valor al costat dels nostres grans. Treballant a centres residencials de persones grans, tant públics com privats. Per tal de formar part de la nostra borsa de treball, només has d'emplenar el formulari que hem creat a tal efecte. Les persones grans et necessiten.